Del llibre en concret aquest que es diu A la colònia hidràulica i altres contes, aquest llibre són relats curts. En la presentació d'aquest llibre hi ha un pròleg d'una escriptora que es diu Maria Victòria Lobaina, que el comentari de text té un gran valor literari. Doncs el llibre aquest, que ja té un títol que impacta una miqueta, un títol potent, això de A la colònia hidràulica i altres contes, jo el primer que vaig fer a casa va ser deixar-lo descuidadament, aviam què passava, per anar sobre la taula, i vaig començar a sentir, què és això? Qui està llegint això? Perquè realment costa una miqueta d'arribar, aviam què hi ha darrere d'aquest títol, no? I crec que jo no em veig el cor de dir res més, perquè si no ja començaríem a fer els spoilers, no vull dir res més. Però efectivament quan llegeixes una miqueta el llibre ja veus el que acompanya aquest títol. Per mi és un llibre de relats curts que té, això sí, com a fil conductor l'amor, o sigui, l'amor, no, l'amor. Sí. I direu, doncs ara què? Ara entrarem en un món de sang i fetge? No. Ara entrarem en llàgrimes, plors, penes? Doncs no. I resulta que hi ha la ironia que t'acompanya i algun aspecte molt fresc i desenfadat sobre aquest tema que et permet transitar, reflexionar sobre tot això sense entrar en tot el que us he dit fins ara, no?